anat a veure en el meu pagès de confiança, el Sebas. Mira, he comprat de tot. Avui veureu una pila de coses verdes. Però mira, aquesta, aquesta... Ah, aquesta és igual. Però és que vosaltres us haguéssiu pogut estar. Mira quines remolatges tan petites i tan boniques. N'he comprat una pila. Perquè no sabeu què faré avui. Què faríeu vosaltres? Acabo de netejar tots aquests espinacs. Mira, quin bé de Déu. Cas que l'he comprat mig hort, en aquest home. I he escollit aquests, que són més tendres. Mira, com... Ah, cruixents. I al ser tan tendres, tan cruixents, doncs no els tindrem gens àcids. Però per fer l'amanida que farem avui, els millors serien aquests d'aquí. I a més, els espinacs sempre van bé. Mira, quina preciositat, eh? Perquè pot anar acompanyat amb cigrons, pot anar, per exemple, espinacs a la catalana. Podem fer els espinacs així, crus, directament, com en Popeye, que segur que et donen molta força. Al final, no caldria fer-los res. Oh, no, calla. Sí. Que bons. Perquè he de fer les anxoves, que seria l'altre punt del que faré avui. I és que faig una amanida d'espinacs i anxoves. I dieu, i venia amb les remolatges? Doncs sí, una mica, hi posarem una mica de tot. Agafarem 6 anxoves i les netejaré. Són anxoves d'aquestes confitades amb sal. Anem a rentar-les i a fer-nos-les nosaltres. A mi m'agrada més si ens ho fem nosaltres. Això ja va a gustos, eh? N'hi ha que fins i tot venen amb oli o les podem trobar de moltes maneres. Però a mi m'agrada més així. Traiem l'excés de sal. A mi m'agrada més així, queden més meloses. Després tu acabes amanint una mica al teu gust. Que jo no deixo de fer-ho de la mateixa manera que es fa, eh? La tradició a l'escala, que és amb sal i pebre. Això és el confitat. I l'amanit ho faig amb oli i pebre. I ara res, es tracta de desfer per aquí, per on té la tripa, amb molta cura. I anem veient aquesta mena de plaques com de sal que té dins, com blanca. Tot això ens ha de marxar, perquè si no quedaria molt salat. Si ara ens les mengéssim, ben bé seria com menjar sal a cullerades. Una vegada hem tret tota aquesta espina central, encara ens queda rehidratar-les, treure'n la sal, totes aquestes espinetes que té aquí petites. Es tracta d'anar fent així i anar-les traient totes. Tot fora, tot fora. No volem ni una espina. Aquí tinc tota la tripa. Faríem haver-ho aprofitat i fer un garum. Un dia farem un garum de tripes. I ara ja les poso a hidratar. Seran 10 minuts i ho farem amb aigua mineral. Ara sí que aquí, saps, necessitem aquesta aigua que sigui bona. Aniran deixant ara tota la sal aquesta que tenen, i aquestes crostes, allò que us he ensenyat que era blanc, després és molt més fàcil de treure. Simplement hem d'agafar i hem de rascar. Posem aigua a bullir, anirem a fer uns ous. Aquesta amanida serà amanida plat únic, tindrà anxova i tindrà ou, imagina't, una mica més. Farem 4 ous mullet. L'ou, un paio versàtil, sí senyor. I agraït. És un bon company de jocs. En sap un ou de llengua. I un gran aliat a la cuina. Tenim clar que per fer una truita s'han de trencar els ous, però... Què hem de saber si volem un ou bullit perfecte? Bullim aigua amb una mica de sal i vinagre. Així serà fàcil de pelar, i si l'ou s'esquerda, la clara es mantindrà bé. Hop! Ou dins i a comptar. Xxt! Però amb suavitat, eh?
3 minuts i tindrem un ou passat per aigua. Sis minuts, un ou mullet. I 10 minuts, un ou dur. Ara m'ha entrat gana, tu. Quins ous. Vaig a posar gel per tallar la cocció, que seria l'últim dels factors a tenir en compte perquè ens quedi un bon ou mullet. També ens ajuda a que es peli millor i, a més, també ens ajuda a no cremar-nos. Que vulguis que no, és una gran ajuda per pelar-lo millor. Perquè si et vas cremant, saps? Això l'he de treure. Deixem que refredin una mica. I anem a treure la resta de les espines, i si trobéssim alguna crosta de sal. Les estirem i les traiem. I ens queden totes aquí. Aixuguem el filet. Això perquè si en féssim moltes, en aquesta ocasió no farà falta, però si en féssim moltes és molt important per poder-les conservar bé. Per això us ho vull ensenyar. És que estiguin després ben aixugades, perquè després no ens fermentés. Després hi posarem l'oli, però ja estarà ben seca. Pebre negre i les deixem aquí. De fet, la gràcia és que ara vaig tenint tots els elements diversos, així per separat, i després els acabarem ajuntant tots. Poso aquí un grapat d'avellanes. Després, al final, tot s'ajunta, eh? Faré aquesta mena de picada. Penseu que és per 4 amanides. Però faré aquesta mena de picada molt irregular. Trossos més grans, trossos més petits, perquè el que volem és que sigui, doncs, aquesta mena d'entrebanc, aquest crunchy que acabem trobant així. Per tant, hi haurà trossos que són més farinosos i trossos més sencers, amb aquesta textura. Ara ja comencem amb la part aquesta de l'amanida, amanida de la part més tèbia. Això ho trec, aquesta part d'aquí no ens la quedem. Mireu quin color més preciós. Això farem exactament el mateix, aquesta remolatxa més blanca. No té jugar ni veig, sinó totes acabaran vermelles. I la tallo. A part del color, no varia massa cosa. El que passa que si no són tan terroses ni la taronja ni aquesta blanca. Tallo tot aquest verd. Totes aquestes remolatges podrien créixer molt més. Mireu, que boniques. Podrien créixer més. El que passa que he començat que el meu pagès, el Cebes, doncs fa coses allò al·lucinants. I fa aquesta mena de microverdures. Són verduretes que les cull quan són petites. No és que faci coses en miniatura, diguéssim. I és quan estan concentrant el màxim moment de sucres i de sabor. Llavors, queda tot com més concentrat. Són molt més saboroses. Oli. Posarem la fulla. Quina passada d'espinac. Tot això sembla que sigui molta cosa, però l'espinac, amb tota la verdura, el 90% és aigua. Llavors, això minvarà moltíssim. I queda, no et diré que queda en res, però queda molt més reduït. I aquesta és la gràcia de fer aquesta amanida tèbia. Raig d'oli. I ara ja veureu com minva, això. És ben calent. Una mica de res d'aigua. I ara, com us deia, tot això ha minvat molt.
afegirem la ruca. No té tanta quantitat d'aigua, ni en posarem tant. I ara ja pràcticament amb l'escalfor residual ja ho podem treure. I així anirà perdent la seva pròpia aigua de vegetació. Anem a fer la vinagreta. Mireu, aquí tinc menta xocolata, que és aquesta menta que té un lleuger aroma que recorda una mica el cacau, més que la xocolata. Ho dic perquè després diuen, menta xocolata, té gust de xocolata. No, té gust de menta. Però no diuen menta xocolata, per això recorda una mica. És més dura i la tallarem molt petita. Farem així fonade, que es diu. Això es fa així, que és agafar la fulla, n'agafaré unes quantes. I un cop més ja no, tinc sis aquí. Un cop les tenim totes sis així, les doblego, així de costat, faig com una mena de xurro i la tallo esbiaixada. D'aquesta manera ens fa aquesta mena de fils, de filets de menta. I ara farem el mateix amb el julivert. I a més no en posarem gaire. Ha de ser aquest equilibri de menta i julivert, aquesta mica i prou. I ho farem molt menut. Aquí el que faig és ho doblego tot i el ganivet fa pressió i va fent aquest tall ben petit. Suc de llima. Podríem posar llimona, també. La llima no té llavors. El no tenir llavors m'agrada més, perquè no has d'anar traient després, i és una mica més subtil. La llimona és més forta. Una cullerada de mostassa d'aquesta antiga. Aquí posem unes boletes de pebre negre. I l'oli. Ja la tinc emulsionada, ens ha de quedar amb aquesta textura. Aquest tomàquet cirerol, n'agafaré 20. És un tomàquet superdolç. De fet, el tomàquet cirerol ve de cirera, en anglès cherry, i aquest ho sembla que siguin cireres. Són molt dolços. Suco, barrejo i amaneixo. Una mica de sal. I tota aquesta vinagreta. Fem això aquí en repòs i a palaus. Veieu l'ou al ser mullet? Notes que de dins és com si fos un globus ple d'aigua i notes que dius, ai, què tinc? Doncs això, el mullet. Tomàquets, una mica més de remolatxa. Posarem això encara més refrescant. Una mica de ratlladura de llima. I aquest ou, que el tallarem. Oh, mira, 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 mira. Aquest pebre, i ja el tenim. Espinac. L'ou. I un tomàquet. Vinga. Brutal.